Ens ha donat una imatge de Cervantes que no estem acostumats, i que és una imatge molt, molt més propera, molt més de la seva vida, sí que la seva obra, que és important, però sobretot de la seva vida. Ha treballat molt bé, ha captat molt bé les idees, ha pogut transmetre aquest lligam, no?, del text i de les il·lustracions. Va encantar la seva obra, la seva col·laboració amb altres editorials, i que ja era un il·lustrador que ja tenia una trajectòria darrere. Tenia molt per adequar-se en un llibre com el d'un bar d'històries de Cervantes, perquè necessitava una persona amb un traç molt, molt concret, i crec que ella el podia portar molt bé. El Cervantes és un referent que no mor mai, no? I que sempre està sempre... Jo crec que s'ha de treballar i s'ha de donar diferents punts de vista d'aquest personatge. Que els joves no ho vegin com algo arcaic o algo que s'ha quedat molt al passat, sinó que es vagi renovant aquesta imatge de Cervantes. Com a editora, la veritat és que és un rep també molt gran. El que suposa treballar un personatge com és el Cervantes i donar-li una visió molt més moderna, una visió molt més propera. I crec que el més important és que aquesta unió de text i d'il·lustració sigui una, no? Que sigui màgica, màgica, perquè fa molt més accessible arribar a un públic que segurament no seria mai o no tan interessat en un llibre així, en un personatge així. Mar d'Històries és un llibre infantil juvenil cap a un públic de 8 a 12 anys, no? que el que pretén és donar un punt de vista diferent al coneixement sobre personatges, sobre llocs, sobre històries que poden interessar als nens, però amb unes il·lustracions que els ajuden molt més a comprendre totes aquestes històries, aquestes vides.